Comença la retirada de les restes de les embarcacions afectades pel temporal. El Luna, el iot que va encallar i es va enfonsar el passat divendres, aquest matí ha estat reflotat. A Cavall d'en Borràs, els treballadors de la naviliera Cruceros Formentera, a la qual pertanyia el vaixell d'excursions Cormoran, han estat netejant la platja. La part del vaixell que queda fondejada serà reflotada en els propers dies. La naviera ja s'ha fet càrrec de contratar una empresa que es dediquen a això, a rescat de barcos, això, i bueno, supos que aviat estarà, perquè tampoc no és que sigui un barco excessivament gros. El veler Rebull, que va quedar varat a Illetes, continua a la platja, com també la petita embarcació d'esbarjo que va quedar destrossada a Sasequi i de la qual encara no s'ha localitzat el propietari. Alguns curiosos s'hi han apropat i consideren que el problema d'aquests fets és la falta de previsió. Son cosas que te pueden ocurrir si no tienes precaución de coger y sabiendo que va a venir posiblemente una tormenta como se estaba avecinando y no coges y tomas medidas, pues suele ocurrir eso, pero eso ocurre en todas las zonas. Els propietaris són els qui han de fer-se responsables de la retirada dels vaixells i tornar a deixar l'entorn en la mateixa situació d'abans de l'incident.